Santa Coloma de Gramenet, província de Barcelona, comarca Barcelonès, població 120.443 habitants. Destacat, situada en un punt estratègic entre la serralada de Marina, el riu Besòs i la ciutat de Barcelona, Santa Coloma de Gramenet conserva un destacat patrimoni monumental que avui encara podem descobrir i gaudir com el poblat ibèric de Puig Castellar. La Torre Pallaresa, Can Roig i Torres, el recinte de Torribera o la Torre Valldovina, edifici romànic que acull el museu local. Descobrim una ciutat d'acollida, on la convivència entre cultures s'ha convertit en una insígnia palpable als carrers i places d'aquesta vila. Imprescindible. Passejar a peu o en bicicleta per la riba del Besòs. Pujar al poblat ibèric del Puig Castellar. Visitar el Museu Torre Valldovina i la Torre Pallaresa. Descobrir els parcs urbans de Can Zam i Europa. Festa Major. Festa Major d'estiu, el primer cap de setmana de setembre. Festa Major d'hivern, el 31 de desembre. A més, cada barri compta amb la seva festa major pròpia, la majoria a l'estiu.